Ei família, sóc l'Esteve Rovira d'Airteam i en aquesta ocasió us presentem el resum del 2022 on repassarem junts els moments més importants dels vídeos publicats al nostre canal durant l'any que acabem de deixar enrere. A través d'aquests vídeos descobrirem els fets més destacats dels vídeos publicats al nostre canal de YouTube. I tot això en un vídeo. M'acompanyes? Anem-hi! Aquest any hem publicat un total de 27 vídeos, per ser precisos, amb una mitjana de més de 2 per setmana. No està malament, oi? En aquesta secció vam mostrar als nostres espectadors els millors exercicis per mantenir-se en forma durant el 2022. Sumats als que tenim el 2020 i el 2021, això fa que el canal tingui molta varietat en el que es refereix a exercicis. A més d'aquests 4 vídeos, també vam fer directes d'exercicis a través del nostre canal de Twitch Esteve Rovira. Tot això per acompanyar els nostres seguidors en temps real i oferir-los un contingut més personal. En general, durant el 2022 vam presentar una varietat d'exercicis que van des dels més bàsics fins als més avançats per treballar tots els grups musculars i adaptar-se a les necessitats de cada persona. Durant el 2022 hem creat 13 vídeos sobre les millors rutes de trail i curses per Catalunya, i també fora. Entre ells, entrenaments per Sant Llorenç de Munt i el SUI, reconeixement de recorreguts de curses de Catalunya, com la de Castellbisbal, les Guilleries, la pujada de Torre de Collserola a Vallvidrera, la Marató de Barcelona i també la Llanera Trail. Així com Trail per Tenerife, amb Pugem al Teide i la Ruta 040. I com no, hem corregut i gravat la mítica Marató de Transvolcània a l'illa de la Palma. En resum, hem intentat mostrar les millors rutes per caminar, córrer i fer senderisme, i les que ens esperen. En aquesta secció hem mostrat 9 vídeos sobre la consultoria esportiva, on vam donar consells per millorar les habilitats esportives i les tècniques d'entrenament per aconseguir millorar resultats. I com no, canvis en la nostra vida professional. Entre ells, Adeu RugbyFN i Hola Airteam, Normal i Kilian Jornet, el vídeo de tècnica de córrer i, com no, la sèrie de 5 capítols de com començar a córrer des de zero. Aquesta secció de la consultoria va anar creixent a poc a poc i ja en portem 22. I finalment vam crear un vídeo de resum del 2021, on es va repassar els moments més importants dels vídeos publicats al nostre canal durant aquell any i que ha estat el més vist durant el 2022. Però això ja us ho explicaré a continuació, nomenant el top 5 dels vídeos més vistos del 2022. En el top 5 dels vídeos més vistos és el titulat Els millors exercicis de tècnica de córrer, la consultoria número 14. En aquest vídeo mostrem els millors exercicis per millorar la tècnica de carrera i aconseguir millorar els temps i els resultats. Han obtingut 1.378 visualitzacions, 152 m'agrades i 26 comentaris. El quart vídeo del top 5 és el titulat Trail Running per Catalunya, reconeixement de la cursa llarga de Castellbisbal. En aquest vídeo mostràvem el reconeixement de la cursa de Castellbisbal i les millors tècniques per a aquesta cursa, amb un total de 1.563 visualitzacions, 127 m'agrades i 31 comentaris. El tercer vídeo del top 5 és titulat 5 exercicis de salts a corda més 8 exercicis de core. En aquest vídeo mostrem una sèrie d'exercicis per treballar els músculs
del core i la coordinació. Amb un total de 1.600 visualitzacions, 166 m'agrades i 42 comentaris, es posa al número 3. En el top 2 de vídeos més vist del 2022 es posa Try Running per Catalunya, entrenaments per Sant Llorenç del Munt i l'Obac. En aquest vídeo mostràvem algunes rutes per entrenar en aquesta zona i preparar-se per a curses més importants, obtenint més de 1.700 visualitzacions, 169 m'agrades i 37 comentaris. I ara falta el top 1. I com us he explicat abans, el top 1 és el resum del 2021. En aquest vídeo repassàvem junts els moments més importants dels vídeos publicats al nostre canal durant l'any anterior i es va obtenir més de 2.100 visualitzacions amb més de 166 m'agrades i 56 comentaris. I aquí va un resum numèric del nostre canal de YouTube del 2022. Més o menys va així. Vam publicar 27 vídeos durant aquell any. Els vídeos van arribar a acumular prop de més de 60.000 visualitzacions. Els vídeos van ser visualitzats durant més de 9.000 hores. Una passada. El nostre canal va guanyar més de 709 nous subscriptors durant el 2022. I hem de recordar que durant l'any 2022 el nostre canal de YouTube va començar a ser partner i hem arribat a acumular una estratosfèrica suma de 64,47 euros en ingressos. No obstant, aquesta quantitat encara no s'ha cobrat, però esperem poder-la cobrar en un futur proper. Esperem. I així utilitzar-los per millorar encara més el nostre canal i oferir-vos un millor contingut. Tots aquests números són un gran èxit per nosaltres i estem molt agraïts a tots i a totes els nostres seguidors per fer-lo possible. Esperem continuar creixent i oferir-vos el millor contingut en el futur. I bé, aquest és el resum del 2022. Esperem haver-vos ajudat a recordar els millors moments i tota la informació que es va donar durant tot aquell any. No oblideu subscriure-us al nostre canal de YouTube, donar-li un m'agrada i deixar un bon comentari si us ha agradat, i així sabrem tot el suport que ens doneu. També recordeu-vos que podeu donar suport visitant la nostra pàgina web de l'Aixeta i quedant-nos veient el dia a dia de les nostres notícies a les nostres xarxes socials, Instagram, TikTok i, com no, la nostra pàgina web de ERTeam. Gràcies per veure'ns i fins la propera i un bon 2023!